cadira de rodes. Aquest aplaudiment per l'Eric, pel Jordi, per l'Enrique. Els primers atletes que comencen a córrer avui per la ciutat de Barcelona, gaudint d'aquesta cursa als braços. 3, 2, 1, sortida! Arrenca la cursa als braços 2022. Aquí tenim els runners més assistint que avui faran aquesta carrera per aquests diferents carrers de la ciutat de Barcelona. Surten amb molta canya, mare meva! Aquesta cursa dels braços 2021 que arrenca amb aquesta primera tornada de corredors. ¡Vamos, va, va, va! Vamos, Sofian, vamos, vamos. Vinga, seguim corrents, un cop passar la línia arribada, sortiu corrents. Aquí tenim aquestes diferents llebres, que van marcant aquestes distàncies d'aquests quilòmetres, d'aquests més de 6.000 corredors, que lleven un minut d'aquesta la prova esportiva. Ja sabeu, un cop passar la línia arribada, podeu començar a córrer lliurement pels carrers de la ciutat, gaudint d'aquesta cursa als braços 2021. I aquí passen les nostres primeres llebres amb aquestes banderoles dels 42 minuts. Molta sort a tots els atletes que esteu buscant aquesta marca en el dia d'avui. Som-hi! Vamos, que les il·lusió, Aquí estan aquests àngels, de la ciutat de Barcelona, hem de cremar veïnes per la que ens menjarem aquesta nit, Aquesta nit de cap d'any que acaba amb aquesta carrera, una de les més emblemàtiques de la ciutat de Barcelona. Més de 6.000 runners avui corrent en aquesta ciutat de Barcelona i encara en venen més, Encara no han passat tots. Recordeu que ara farem l'altra sortida dels diferents runners que tenim aquí.
3, 2, 1, sortida! Aquí tenim aquesta segona sortida d'aquesta cursa dels nassos. 10 quilòmetres per davant, els diferents corredors que encarren aquesta ruta cap al mar en aquesta cursa dels nassos 2021. Vamos, som-hi! Aquí tenim aquesta diferència que és d'alegria. Mare meva, quants runners, quants corredors que van creuant aquesta línia. A més, 3 participants des de grans fins a petits, a la tota les edats, i arribats des de tots els indrets de la ciutat de Barcelona. Vinga, va, que us ho passeu molt bé! Som-hi! Ànims, que queden 10 quilòmetres per davant. I mira, hauràs passat aquí la llebre 50 minuts. Molta sort d'aquells que estan intentant els 5 minuts per quilòmetre. Ja sabeu, avui és una festa, gorros de Pare Noel. Veiem aquests barrets en forma de rems d'aquestes banyetes. Vinga, Antoni, també moltíssima sort als bonicos. Hola, Moi. Molta sort, Toti. Molta sort, ens veiem a la meta. Vinga, noies, som-hi, on estan aquestes noies? Vinga! Ànims a tots! Mare meva, quanta gent que tenim per aquí! Atenció que arriba el lliure performance, eh? Atenció que ens arriba per aquí! Mira, Sergi! Mare de Déu, què és això? Però què és esto? Mare meva! Fort aplaudiment! Vinga, Rudolf! Vamos, Rudolf! Go! Mira que tenim per aquí també un fort aplaudiment per ella! Vinga, Sílvia, vamos! 10 quilòmetres per davant, però aquesta nit farem un bon sopar per recuperar tot el que perdrem avui en aquesta tarda. Vinga, runners! Vamos! Som-hi, direcció cap al mar, eh? Direcció cap al mar en aquest... Mira elles que contentes que estan! Mira elles que contentes que estan! Vosaltres! Marxa amunt! Som-hi! Recordeu que a l'hora de la sortida ja us podeu treure la mascareta quan passeu per sota l'arc, us podeu treure aquesta mascareta i la manteniu durant tota la carrera per a l'hora de l'arribada. Us la podeu treure, eh? Recordeu que un cop passeu per sota l'arc us podeu treure la mascareta, la guardeu i un cop passada la línia de metes la podeu tornar a col·locar. Encara moltíssima gent, molta gent encara per prendre la sortida d'aquesta cursa dels nassos. Ens amunt, vosaltres! Vinga, aquests braços amunt, que us volem Som-hi! Mira les elles! Hi ha gent que està fent que està feliç, tu. Som-hi! Mira-li que animats que estan també, mira-li. Estan animadíssims, a veure si arribeu igual, a l'arribada, als 10 quilòmetres. Vamos! Go! Mira, que m'arriben per allà darrere amb més calma, que darrere m'arriben amb més calma. Si no, Xano, no hi ha pressa, tu. Perquè ells saben que fins que no trepitgin la catifa no s'hi comença a comptar el temps, per tant, amb la calma. Fins que no posen el xip no comença el comptador, així que cap problema. Vinga, aquesta merda les ulleres del 2022 i encara veiem els integrants de l'última de les sortides allà al fons preparant-se per sortir, però no valem gaire. En 20 minuts tindrem els propers atletes en línia de meta. Per tant, ràpid, comencem a córrer els darrers integrants d'aquesta segona sortida. Tenim el primer protagonista en categoria per runa, aquí el tenim, que també correrà aquests 10 quilòmetres on fire, està on fire. Corrent també aquesta... Ui, mare meva, com va el gos a tope, aquesta carrera dels nassos. Vinga, però què passa aquí, vamos. Què tens els dos? Anar comentant la jugada, Vinga, va, molta sort, som-hi. I aquí tenim la noia que li fa el DVD, ella. Després ens ho passes, Aquesta cursa dels nassos i encara ens queda gent, Encara tenim un altre calaix allí al fons amb més corredors d'aquesta cursa dels nassos 2021. Vinga, endavant, sortida! La tercera vegada també arrenca a córrer en aquesta cursa dels nassos 2021. Molta sort a tots i a totes. Moment de començar a córrer, de posar el cos amb el cor accelerat de pulsacions i començar a fer aquests 10.000 metres que teniu per davant. Molta sort a tots i a totes. A passar bé, a gaudir d'aquesta cursa dels nassos 2021. Mira, som-hi! Astronautes i tot. Pero bueno, pero vosotros
veniu, que guapos que aneu, mare meva! Que com canten ara aquests. Ai, ai, ai. I algun valent que s'alça la samarreta. On està? Bueno, ens ha fet molt bo, no hi ha cap problema. Vinga, vámonos, som-hi! Vinga, va, la ciutat és vostra, moment de començar a córrer! Teniu tot el tràfic tallat, vinga, va! Som-hi amunt! Aquesta nit, tota la ciutat per vosaltres, als carrers de Barcelona per vosaltres! Corrent, com pocs dies es poden córrer a la ciutat de Barcelona, diferents llebres. I aquí ens hem tenint els protagonistes d'aquesta cursa dels nassos. Mare meva, vaya ritmazos, que porten, eh? Us recordem que un cop passat a l'arc us podeu treure ja la mascareta, d'acord? Un cop passat a l'arc us podeu treure aquesta mascareta. Aquí ens tenim els corredors d'aquesta cursa dels nassos 2021, més de 5.000 persones. I portem ja estona veient aquesta sortida. Mare meva, però quins trajos més xulos que ens porten, eh? Hi ha gent que ha vingut molt ben vestida en aquesta cursa dels nassos. Vinga, mans amunt, aplaudiments per vosaltres, clar que sí! Som-hi, som-hi, som-hi! Veiem un grupet que ve allà mica en mica, però ja sabeu, un cop teniu espai lliure podeu començar a córrer. L'atleta del triequip, Lanzarote, Jordi Madera. Atleta que ens arriba en primera.
Laia, Laia, no em pots pinxar, Tancant l'any atlètic aquí a Barcelona. A veure, és el dorsal número 31, és el Nofen. Doncs aquí el tenim, creuant aquesta línia d'arribada, cara de felicitat. El guanyador que arriba sol en aquesta línia d'arribada d'aquesta cursa dels nassos 2021. Ja tenim el primer i estem esperant que arribin, no sé si ho veus, els altres corredors. Mira, aquí el tenim, el segon. Doncs era l'atleta de l'Igualada que entrava en primera posició. Xavi Badia en segona i aquí l'Àlex Rodríguez Pichard, que ens entra en tercer lloc. Enhorabona, quarta posició per aquest dorsal número 3, Dimitri Sergionis. 30 segons de marca, Brutal. Sant Miquel, darrere el Daniel, darrere el Sufian. També aletes per sota de 30 minuts. I vinga aquest últim esforç també per aquest dorsal número 27, Alejandro Santana del Tenerife Caja Canarias. Más aletas que nos llegan ahora, Josep, el dorsal número 31 también de meta, Abel del Atlètic Manresa i també un altre de l'Hospitalet, un poquito, una miqueta per sobre d'aquests 30 minuts. I aquí ens anem veient. Ara arribava el Genís de l'atletisme Granollers, darrere des de Jaca nos llega el Víctor Puyuelo, del Oroel, més atletes Adrián, dorsal 25-13, també enhorabona, Borja Pérez Batet també, arriba també el Carles, el Bruno, Reduant també, felicitats, i més corredors i corredors que acabaran, Nicolás, enhorabona, passa el Marc, passa el Lacen, passa l'Albert, també ho fa el Roger, doncs benvinguts. I atenció, Neus, en un minutet podríem tenir la primera noia, si és que no la tenim ja per aquí, que veig allà una banderola. Va, tot, va! Va, Marta, va, va! Va, Marta, va! Va, Marta, va! Va, que tens, va! Va, Marta, va, va, va! Ja el tens! 31-50! Va, Marta, va! Va, lluitem fins al final! Braços, vinga! Vinga! Va! Mira el crano, mira el crano! Va! Va! Vinga! Vinga! I aquí la tenim ja, efectivament, és la Marta Galimany, que està fent aquest sprint final, acompanyant el Roger Roca, a entrada a meta, senyores i senyors, campiona aquesta cursa dels nassos 2021, Marta Galimany!
i encara baixant a 40 minuts. Si és la marca que voleu fer el dia d'avui, enhorabona, nois, moltíssimes felicitats avui al dia cremant sorrons i ho esteu aconseguint. Doncs enhorabona, benvinguda també a la Montse, per acabar aquesta línia d'arribada a la Paula. I més corredors i més corredores que ens passen clarament de Ivanco. A Calibú i a la Marta Galimany del trofeu de l'home als nassos, la Copa, on queden registrats els noms de tots els campions de la història d'aquesta competició. Doncs enhorabona, nois, moltíssimes felicitats. La veritat és que al principi ens pensàvem que estaves corrent de llebre, però a partir del quilòmetre 2 el ritme ha estat increïble. L'Acen, com ha anat això? La veritat que força bé, m'ha notat bé, he arribat amb bones sensacions al dia d'avui, portàvem molt bons entrenos i això era la idea de fer de llebre i ajudar els companys fins al quilòmetre 5, teníem una llebre fins al quilòmetre 2, he vist que hem passat una miqueta lent aquell quilòmetre, per això he fet una miqueta de canvi per arribar a l'objectiu que era passar 14:30 al 5.000, i això, després ja quan he arribat allà he volgut fer la meva carrera, fer el canvi i acomodar-me al ritme per endur-me la victòria. Bé, estem amb el Joan Villuenda, el president de la Federació Catalana d'Atletisme. Enguany hem pogut viure una cursa dels nassos en unes circumstàncies més normals, amb victòria, en certa manera per sorpresa, en la categoria masculina, en el cas de la Marta Galimany una mica més previsible. Com ha vist aquesta cursa dels nassos 2021 i en aquest cas sobretot per l'elevadíssima participació d'atletes de casa? Sí, home, era una cursa que semblava que podien haver-hi problemes perquè aquest pitxo no ens acaba de marxar i no podria haver-hi una competició normal, però jo crec que ha anat molt bé, han sortit quasi bé 6.000 i pico d'atletes i el nivell altíssim, han baixat 7 o 8 atletes de 30 minuts a la carrera masculina, la Marta ha fet el seu rècord personal en 32:29, que tenia 32:59, i els primers, segons i tercers atletes de molt nivell, Igualada, Mollerussa i Hospitalet, i la Marta Badides, per tant, molt content pel gran nivell que hi ha hagut de competició en aquesta cursa.
Good, Miriam, good. Now we are going down. Good. Now, Miriam, first kilometer 2:29. Good. You are going now about 12:30. You are going good, eh? Good. Miriam. Venga. Go, Pirio. Go. Tira, Tira la curva, Tira la curva. Venga, Marc. Go. Hey, you did first 2 kilometers about 5:02. You are going now about 12:35. 15 seconds downward record. Go, Miriam, good. We are going first 3 kilometers about 7:35, at the moment. Good. Tira. Kilometers is near, You have last 2 kilometers. You are going down, Ahora ya. You are going down now, Good, Miriam, good.
Go, Miriam! Go, Video, you are going about 12:38, yeah? Go, push! Go! Go, Video, you are going good, yeah? You are going about your record shot. Last 1,500 meters, eh? You are going about 13. I will tell you when you arrive at 4 kilometers. Go! This is 4 kilometers. Time 11. Sure you will do world record, yeah, but push, go. Go! It's near to finish. Only 2 minutes. Go! Push, the finish is near! You will do world record! Go! Where are you going? Vamos, 200 meters! Ja tenim atleta en línia d'arribada. 12:49. 12:49. No és oficial encara. Ens acabaran de confirmar per almenys 2 segons per sota del récord de mons. Están luchando por récords en el día de hoy. Vamos a recibir por los espacios. Ahí está el liberado Peter Mayo. Gran marca para usted porque está Junior. Los vemos también Sommer, la Trofe. Los vemos también Carlos Mayo, que estamos luchando también por este récord.
estem a un minut de tenir la primera noia, Passen 14 minuts. El Pol Oriol també de la meta. Noia, que rècord! Noia, seu! Sí, aquest fortíssim aplaudiment. Please applause for our podium to the new world record man and record woman, Betty Oregawi and Igayeu Taehailo. I aquí veieu les marques 14-19, 12-49, dues marques que passaran a la història. David Escuder, finalment han caigut 2 rècords del món en aquesta cursa de 5 quilòmetres, una cursa als nassos primer amb la de 10 quilòmetres que ha estat un èxit rotund, diríem, després d'haver superat totes les vicissituds arran de Covid i de més a nivell de participació, i aquesta cursa de 5 quilòmetres amb els 2 rècords del món. No es pot demanar més, no? Bueno, jo crec que és un premi a tota la gent que va creure que es podien fer d'una manera diferent, però que es podia fer esport en aquesta ciutat, i que la siseritat del pastís, com tu bé deies, doncs són 2 rècords del món. Jo crec que és la primera vegada a la història, possiblement, que això succeeix, i succeeix en aquesta meravellosa ciutat que és Barcelona. Així que estem superorgullosos i orgulloses del que hem viscut avui, de com acabem aquest any tan complicat. L'hem vist molt en forma en la cursa de 10 quilòmetres. El fet de poder gaudir també d'una cursa a nivell popular fa que aquest gust de la cursa als nassos sigui doble, no? Perquè per una banda tenim rècords mundials, tenim professionals que estan portant el nom de Barcelona arreu del món, però per l'altra banda la ciutat ha viscut en primera persona la prova, oi? Bueno, jo crec que és aquesta barreja la que ens fa diferents, el gaudir del corredor popular i del corredor popular, com és el meu cas, i després aquest punt que avui hem tingut de corredors de la talla internacional que han vingut a Barcelona perquè han volgut venir a Barcelona, però nosaltres el que fem és treballar sempre i sobretot perquè el corredor i la corredora popular doncs, també gaudeixin d'una meravellosa festa esportiva com és la de les curses que organitzem aquí a Barcelona. Així que doble triomf, no? La popular també amb unes marques boníssimes, amb una campiona que també ha batut rècord i una carrera internacional que passarà a la història, sens dubte. Molt bé, moltíssimes gràcies, enhorabona i bon any. Gràcies a vosaltres i bon any.